i col·laboracionistes? Bé, ara per ara el projecte d'Estats Catalans és utòpic, però val la pena de lluitar. És a dir, l'únic que val la pena de lluitar és per l'utopia. Allò que avui dia és utopia potser no serà el dia de demà. D'altres maneres, no tenim res més. Som catalans, som ciutadans dels països catalans. Si deixem perdre'ns això, ho perdem tot, almenys com a col·lectivitat. Som un poble colonitzat. No podem desfer-nos d'aquesta colonització sense aconseguir la independència. I això no és la independència d'una comarca catalana com és Catalunya, d'una comarca catalana com són els països, el País Valencià, o com és les Illes, o com és la Catalunya Nord, sinó de tots aquests països, tots aquests països que podrien conviure molt bé perquè tenen la mateixa cultura i tenen el mateix idioma i podrien federar-se d'una manera perfecta, com no es podrien federar mai amb Espanya, amb el que en diuen Espanya, que és, de fet vol dir Castella, que tenen una altra cultura, un altre idioma, i a més un idioma i una cultura tan absorbents, tan egoistes, que els fan nosa els dels altres. I per això ens protegeixen. També Amèrica protegeixen els indis després d'haver-los destruït. Aquesta és la protecció que se'ns dona, la protecció que tindrem, i per tant la protecció que ens destruirà si nosaltres no ens valem de nosaltres mateixos i aconseguim d'una manera o altra ser lliures, amics, veïns, solidaris, totes les coses que s'ha de ser, no solament en Castella, sinó en tots els pobles de tot el món, perquè no hem de ser egoistes i ens hem de tancar. No crec en fronteres, crec en internacionalismes, però respectant sempre tots els pobles, la seva cultura, la seva llengua, els seus usos, costums, la seva manera de manifestar-se, les seves lleis, tot allò que d'una manera o altra ha vestit el tarannà de la gent i que, per desgràcia, aquí, a l'estat espanyol, Castella, que s'identifica amb Espanya i ens expulsa, per tant, d'Espanya, no ha volgut entendre, no vol entendre, tant si és de dreta com si és d'esquerra, tant si es diu UCD com si es diu Partit Socialista, PSOE. Això és el que sembla intolerable, precisament, de que partits que en principi estan per la llibertat, i llibertat per a tothom, s'entén llibertat en el sentit de alliberar els treballadors del seu jou, alliberar les dones del seu jou, perquè hi és, alliberar les races i alliberar també els pobles. Resulta que quan es tracta d'una parcel·la d'aquesta geografia que en diuen Espanya, que no combregui amb la seva cultura perquè en té una altra, que té una altra llengua i per tant no té per què adoptar la seva, aleshores es giren d'esquena i obliden tot allò que és llibertat. En algun moment potser ho han entès, però si ho van entendre en algun moment, com sembla que ho entenien l'any 1918, en un congrés del PSOE, en el qual es reconeixia el dret de les nacionalitats espanyoles, que es considerava que naturalment eren Castella, Euskadi, Galícia i els països catalans, es reconeixia el dret fins i tot a la independència, però després es van fer enrere i continuen fent-se enrere. Podríem continuar naturalment aquest tema i aleshores exauriríem tot aquest temps i no hi hauria més preguntes. Suposo que t'he satisfet, Imma, amb això. Sí. Si no, continuarem també. Gràcies. De res. Molt bé. Són 3:15 de la tarda. Imma Albó ha fet la seva comunicació i la persona que fa la següent comunicació es diu... Tarda. Hola, bona tarda. Tinc Maria Lluïsa Batlle. Maria Lluïsa Batlle. Truco des de Manresa. Sí. I voldria fer al senyor Pedrola la següent pregunta. A què es dedica, Lluïsa? Aviam quins valors pretén transmetre a través de les seves novel·les. Perdoni, Maria Lluïsa, a què es dedica vostè? Administrativa. És administrativa. I vol preguntar sobre els valors... que pretén transmetre a través de les seves novel·les. Es refereix a valors ètics, morals... Tot tipus. Ideològics. I si creu que ho ha aconseguit? Bé, no crec que ho hagi aconseguit. S'aconsegueix molt poc. Un escriptor aconsegueix molt poc, perquè per començament un escriptor, sobretot un escriptor dels nostres països, és molt poc llegit. Els valors que he volgut transmetre, en realitat els meus llibres, tots d'una manera o altra, hi ha el problema, amb alguns és central, amb altres és un dels problemes que surtés, és el problema de la llibertat. La qual cosa no pot sorprendre gens, tenint en compte que això sempre he viscut sense llibertat, i hem viscut tots nosaltres. Quan un necessita una cosa i n'està privat, és molt lògic que allò es converteixi en problema, en preocupació i fins i tot en obsessió. I llavors, aleshores potser ha estat una mica obsessió meva aquest problema de la llibertat. La llibertat l'entenc en tots els sentits, no solament en aquell que hem parlat anteriorment i que dos m'he sentit al parlar amb l'Imma, sinó també amb allò que en podríem dir factors morals. Penso que estem vivint una moral equivocada. Penso que estem vivint una moral de progrés material, de progrés tecnològic, una moral de tipus destructiu,
una moral que en realitat és una doble moral. Una doble moral que l'Eglésia més ens l'ha imbuïda. L'Eglésia, en aquest sentit, ens ha fet un mal tremendo. Perquè l'Eglésia parteix d'una contradicció fabulosa. La contradicció de Jesús, que me'n vaig lluny. Però és així. Llegiu els evangelis i veureu que Jesús tenia dues morals. Aquestes dues morals les conserva l'Eglésia. I ja diuen que no es pot servir a Déu i a Satan alhora. No, efectivament, no es pot servir. I quan es tracta de servir, les coses es torcen. I penso que vivim un moment, i el d'un moment vull dir molts segles torçats. Aleshores, jo, que som un home que aprecia sobretot la sinceritat, l'honestetat, a tractar els altres com si fossin tu mateix, pensant que allò que no vull que em facin a mi, tampoc no puc fer als altres. No puc combregar de cap manera amb aquest tipus de moral que existeix i que jo sempre he vist durant la meva vida que existia i que, per desgràcia, suposo continuar existint molt de temps, perquè no veig pas cap senyal de millorament o de canvi en aquest sentit, a pesar dels molts canvis que hem sofert darrerament. Aquest pessimisme que sembla que t'envaeix, o aquest realisme que és, en lloc d'encoratjador, o és que encoratja aquesta realitat, bé, justament una lluita per fer-hi front? Jo no sé si encoratja els altres o no encoratja. Jo sóc un home, i ho he de ser per força, perquè al contrari seria bastant estúpid tenint en compte la història que hem viscut, un home molt pessimista. Ara, sóc d'aquells que penso que el pessimisme no és pas una excusa per quedar-te sense fer res, per donar-ho tot per bo. O sigui, que jo lluito des del meu pessimisme. Jo no em vull fer il·lusions perquè sé que serien defraudades. Almenys serien defraudades durant la meva vida, que normalment hi ha de ser curta, encara que els altres poden veure allò que no he vist. Però faré sempre, des d'aquest pessimisme, tot el que pugui, precisament perquè aconseguir aquelles condicions de vida, per aconseguir que prevalguin aquells valors en els quals crec, i que jo crec que són bastant més importants, no només, si més no, almenys pel factor, diguem-ne, sinceritat que portarien, d'honestat que portarien, que no pas els actuals. Perdona, i la teva obra està al servei d'aquesta voluntat? La meva obra està, efectivament, al servei d'aquesta voluntat, que, a més, no solament és voluntat en el sentit d'una cosa que realment te la proposes conscientment, sinó fins i tot instint, perquè a última hora tot això, jo formo part d'aquest instint que porto. És una cosa, no sé, dic, tipus gairebé biològica en aquest sentit, del qual no podria prescindir, no ho podria fer d'una altra manera. M'ha semblat oportú, Maria Lluïsa, fer aquesta pregunta per retrobar el fil i el sentit de la seva comunicació amb la resposta que ens donava el nostre invitat. I gràcies per la seva trucada. Bona tarda. Gràcies. Bona tarda. Vostè pregunta bona tarda el seu nom, sisplau, hola. Vostè pregunta bona tarda. Hola, bona tarda. Amb qui parlem? Perdoni? Em dic Maribel Alcalà. Maribel Alcalà? Maribel. Soc infermera. I des d'on truca, Maribel? Des de Lleida. Des de Lleida? Sí. Pregunti el que vulgui. Bueno, jo voldria preguntar que com pot ser tan cru en les teves històries i al mateix temps tan tendre amb els teus personatges, amb aquest carinyo que els tractes i tan mim. Bé, és que penso que les situacions generalment són crues. Però jo estimo els meus personatges, perquè jo d'una manera o altra estimo la gent. Aleshores és molt lògic que els tracte amb tendresa. I els tracte amb tendresa com més desgraciats són. I desgraciats ho som tots, precisament per aquestes situacions, per aquestes circumstàncies hostils. Ara jo les he de reflectir, precisament perquè d'una manera o altra s'hi retallin aquests personatges i tinguin el tipus de vida que hagin de tenir, el tipus de vida, diguem-ne, de lluita, d'esforç, d'afany, de ganes de superar-se en els millors, i generalment jo procuro agafar com a protagonistes la gent que té una certa aspiració, realitzable o no realitzable, però que d'una manera o altra volen sortir dels condicionaments que se'ls donen. Si les condicions són dures,